No ens movem de Sant Pere de Ribes perquè el municipi s'adherirà a l'Associació de Municipis per la Independència després de l'aprovació al ple d'una moció presentada pels dos grups del govern, ho Via i Unitat Municipal Nou a favor d'entrar a formar part d'aquesta entitat. PSC i PP han votat en contra d'aquesta proposta. Iniciativa s'ha abstingut en la votació. El debat sobre la independència de Catalunya i el dret a decidir han ocupat bona part del ple de novembre, però també s'han tractat altres qüestions com les factures de la telefonia mòbil. El regidor d'Hisenda, Lluís Giral, assegura que s'han detectat algunes irregularitats. És la segona vegada que els grups polítics de Sant Pere de Ribas debaten l'entrada d'aquesta població a l'Associació de Municipis per la Independència. La primera moció sobre aquesta qüestió, presentada fa més d'un any, no va prosperar, perquè l'abstenció de la regidora d'iniciativa, llavors el govern, va comportar un empat en la votació entre el bloc favorable a l'adhesió a aquesta entitat, és a dir, si hi havia unitat municipal nou, i el sector contrari, el grup socialista i el Partit Popular. Però el vot de qualitat de l'exalcalde del PSC, Josep Antoni Blanco, va fer que la moció no prosperés. El nou govern ha tornat a portar la qüestió al ple i tots els grups han mantingut el mateix vot. Però l'absència d'un regidor del Partit Popular i un altre del PSC ha permès que la proposta tiri ara endavant sense necessitat de fer servir el vot de qualitat de l'alcalde. Per tant, Sant Pere d'Arriba s'adherirà a l'Associació de Municipis per la Independència. D'altra banda, el Partit Popular ha retirat una moció sobre el compliment de la llei de banderes al municipi, però durant el torn de pregs i preguntes, els populars han demanat al nou executiu que segueixi complint aquesta normativa. Les factures telefòniques també han ocupat bona part del ple. L'equip de govern assegura que ha detectat certes irregularitats, com factures pendents de pagament per valor de més de 78.000 euros des del mes d'abril, o l'accés de les línies mòbils per a personal de l'Ajuntament sense cap mena de control. El nou executiu també lamenta que el consistori hagi estat pagant per línies de telefonia fixa d'equipaments que fa anys que estan tancats, com el local de Ribes o el Teatre de les Roquetes. I és que realment estan sortint coses molt inedites com que el local de Sant Pere de Ribes s'està pagant factura de telèfon anualment. El Teatre de Roquetes té una línia de telèfon assignada que s'està pagant anualment 200 euros. I això és un suma i sigue ha estat una cosa impensable que això, tot això no s'hagi mirat abans. I per tant, si hi ha alguna rectificació concreta, molt bé, perfecta, això no treu que la gran majoria d'aquest llistat i aquest inventari estava fet i era correcte. Que hi hagi dos o tres anècdotes, això no treu a la Generalitat. I perquè hi ha irregularitats en la tramitació del gasto, tal com refleja intervenció en els reconeixements de les obligacions i diverses coses més. Eh en, en definitiva, nosotros creemos también que los servicios que se han realizado se tienen que pagar, pero debido a estos, estos pequeños inconvenientes que le digo nosotros, nuestro posicionamiento de voto va a ser la abstención. Gracias. No només per l'Ajuntament propi, no, allò el Saló de Plens, sinó una mica en equipaments que puguin estar oberts a la ciutadania, que sempre amb, aquest, amb les companyies hi ha problemes. Finalment, el ple també ha aprovat una modificació puntual del pla general per ampliar els usos permesos a la Rambla del Garraf incorporar l'ús educatiu. El tràmit ja es va tirar endavant de manera inicial fa uns mesos i ara s'ha aprovat una modificació provisional. El Partit Socialista ha lamentat que s'hagi perdut un mes perquè es retirés el punt que s'havia de tractar el ple passat. El tràmit s'ha aprovat per unanimitat i Unitat Municipal Nou ha subratllat que ha canviat el sentit del seu vot per respecte a la majoria representada al ple i a l'herència rebuda de la gestió anterior.